Aquesta setmana els protagonistes seran el sol i els núvols. Dilluns tindrem sol i núvols. Dimarts el sol serà el gran protagonista. Dimecres tornen els núvols i dijous es quedaran i seran més grisos amb possibilitat de petites pluges. Divendres tornarem a tenir sol i el cap de setmana tindrem sol i núvols. La temperatura mínima serà de 15 graus i la temperatura màxima pujarà fins als 23 graus. Que tingueu molt bona setmana. El primer dijous del mes de maig se celebra el Dia Mundial de la Contrasenya. Aquest dia serveix per conscienciar els usuaris de la importància que té establir contrasenyes i claus segures en els nostres dispositius per evitar fraus, hackers i altres sorpreses desagradables que poden posar en perill els nostres comptes. La idea d'instaurar aquest dia va ser de Mark Barnett, que en el seu llibre va avisar que les contrasenyes protegeixen tota la nostra informació personal i no s'hi va fer bromes. Vosaltres ja teniu contrasenyes segures? El Dia de la Vyshyvanka és una celebració popular no oficial dedicada a la camisa tradicional ucranesa brodada que es diu Vyshyvanka o Sorochka. Aquesta peça de vestir és considerada com el codi genètic de la nació. La gent vesteix les seves peces brodades a la feina, a les escoles, als espais públics per celebrar la cultura ucranesa el tercer dijous del mes de maig. Les tapes són petites porcions de menjar que se serveixen per acompanyar una beguda. Sabeu per què tenen aquest nom? Es diuen així perquè al sud d'Espanya, als bars d'Andalusia, es posava una llesca de pa o pernil damunt del got per protegir-lo de les mosques o insectes i poder fer un petit aperitiu. Amb el temps, les tapes han anat evolucionant i han passat de ser un tros de pa o pernil a petits plats més desenvolupats. Poden ser fredes o calentes, simples o més elaborades. Avui dia, les tapes són una part de la cultura al nostre país, especialment a les grans ciutats.